Si anem al món de la natura, ja sabem que ací, a la comunitat valenciana, hi ha diferents paratges altament preciosos. En aquest cas, si n'anem a les Moles, un paratge preciós també que està a prop de Paterna. I per aquest motiu, si anem a parlar amb un biòleg perquè es compte aquestes particularitats que té les Moles. Anem a parlar amb Nacho Encabo. Què tal, Nacho? Benvingut. Hola, què tal? Nacho, volem parlar de diversos aspectes, no?, d'aquest paratge, sobretot que es comptes la flora i fauna, no?, que cal destacar, no?, perquè, per exemple, hem vist o s'han avistat fa poc uns mussols, no?, que cosa que ens ha fet moltíssima gràcia. També hi ha fatxines, sí. Esquirols, eriçons. Comptes una miqueta, com és exactament les Moles? Pues mira, les Moles és un paratge que enganya. Un paratge que enganya, perquè molta gent probablement estigui passejant per ahir tots els caps de setmana, molts dies, en els gossos, o fent bicicleta i tal, i no s'ha parat a pensar en la quantitat de fauna i de flora interessant que hi hagi en les Moles, no? L'avistament del mussol va ser un dia que vaig alçar del llit i tal, i dic, uf, quin avorriment, no? No sé si m'alçar-me i anar-me a pegar una volta per allà. Agarre la càmera i me'n vaig. I allà estava, no? És un bitxo grandíssim i el de Surrà, que és allà donant-li canya, i la veritat és que va ser impressionant, el vaig seguir. Allà on anaven les urraques, jo sabia que estava allà el mussol reial, no? Sí. I és una cita interessant perquè els mussols crien els barrancs interiors, allà en penya-segats també, però ja quan arriba, o després de la reproducció, se'n van, no? Se'n van lluny. I a vegades, pues, no sé, a Gibraltar, per sud d'Espanya i tal. I, pues, clar, que passen per les Moles, pues, és important perquè dona una miqueta d'importància a la zona com a zona de pas, no? Necessari per a la migració o la dispersió, que es diu després de la reproducció, dels animals, no? I allí, pues, bueno, les Moles té diferents hàbitats, podríem dir. Un, que van fer els militars, que estem veient ara, no? Que són els pins, ple de pins, que els militars van plantar. I després n'hi ha una part també més agrícola, on està el que jo considero més important inclús, que són camps de garroferes, no? I les garroferes, a banda de ser un arbre preciós, està ple de forats, i les garrofes, pues, és una font d'aliment importantíssima. I estos forats de les garroferes, pues, ahí poden criar des de serps, ratolins i, per supost, aus, no? Aus que només crien en forats, i les garroferes són per a ells importantíssimes. Sí. I, bueno, imatges, una de les coses Nacho. Que jo estava fent, perquè jo, clar, n'hi ha fauna, com esta que està aixint ara de nit, que no saps realment si està o no està, només, a lo millor, per excrements o per petjades que puguen deixar en terra, però és prou difícil, no? Entonces, hi ha unes càmeres que s'activen directament en el moviment i quan passa ahí un animal d'estos, pues es dispara una càmera. Jo, en vez de fotos, feia vídeos i la veritat és que la primera vegada que dic, vaig a veure què n'hi ha per ací, doncs vaig descobrir un teixón. Sí. Bueno, pues en principi és un animal que si ho penses bé, dius que, clar, està a 2-3 quilòmetres del centre de València, a res del centre de Paterna, envoltat, com deia abans, de polígons industrials, d'urbanitzacions, de tot una mica, no? I malgrat aquesta antropització, aquesta quantitat de persones i de tal, pues la vida s'obri, no? S'obrien en sí, les Moles. I a més, és molt bonic perquè hem vist imatges, hem vist finalment el mussol i hem vist bueno, a tres animals. Mussol és un mussol xicotet, és més freqüent, ¿vale? El que jo he fotografiat és un mussol reial, que és un au prou gran, potser té mig metre d'alçada i tal, i ja no és tan habitual, no? Però això sí que és un mussolet que és molt, molt típic i que, bueno, pues fa un... és cridaner i crida com si fora un gat, no? Un miau, miau. Segurament algú ho ha sentit allà en prop de tarongers, coses d'estes, segur, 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 per la nit i en poca de nit també.
Nacho, és un tema bastant curiós. Has comentat abans de que és un paratge preciós, que hi ha vida, està rodejat per urbanitzacions i alguns centres comercials, però així tot, tu que és un amant de les moles, se segueixen reproduint amb normalitat tots els animals que habiten allí? Clar, en principi, te vaig dir que sí. Vale? La fauna, normalment, sempre té les seves precaucions, però normalment són de comportaments tímids i retraiguts, no? I, en principi, sempre intenten no mostrar-se. Vale? A banda de les aus, la majoria dels animals, com la rabosa, pues són nocturns. Vale? Entonces, bueno, pues normalment, quan hi ha la gent de tira a casa, pues, és el que ara tot les moles, no? I comencen a viure realment. Del matí, el dia, pues, estan amagats, sí. O probablement, no ho sabem, no ho hem estudiat, pues, al mig van cap a el Parc Natural del Túria, perquè els animals tenen, bueno, uns territoris prou grans, no? Normalment els mamífers. Les aus són més fiels, diguem, o més fidels al seu territori i no és tan gran. De tota manera, també els ocells, parlem de les segones estacions, podem uns ocells un altre, podem dir que potser un pajaret està així criant, però sí. Potser arriba l'hivern i se'n va, bueno, milers de quilòmetres a lluny. Una notícia que s'ha arribat, sobretot de la coordinadora de protecció de les moles, és que, i ahí sí que ens agradaria que ens informares una miqueta, perquè tu segurament eres coneixedor d'aquest tema tan important, és que tal vegada l'espai de les moles i aquest paratge que tots vostès han vist, d'aquests animalers que estan gaudint en plena llibertat, tal vegada es vega amenaçat. I es veu amenaçat perquè hi ha intenció, sobretot de dos empreses, dos multinacionals, de construir precisament un centre comercial. Un centre comercial més en un espai que ja està abarrotat de centres comercials. Exactament, l'empresa Into Properties, estem parlant d'una multinacional, i una altra que es diu Eurofont. Aquestes dues empreses estan en litigis en aquests moments amb la justícia. Comentamos, és un tema delicat, és un tema molt delicat i voldria que sí que ens informares, Nacho, al voltant de com està, perquè en un primer moment la Generalitat Valenciana, segons sembla, sí que havia comentat i sí que havia aprovat que realment era paratge, no? Era un, estava protegit i entrava, per entendre-nos, dins de lo que seria el parc natural del Túria, correcte? Exacte. I després el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ha fallat en contra. Com a que sí que es pot construir en aquest paratge, és correcte? Clar, encara estan en litigis, però efectivament, el paratge, des d'un primer principi, que jo vaig caminar per allà i tal, bueno, jo me'n recorde, jo tinc un visc al costat, i jo me'n recorde quan vaig comprar el pis, em va dir el de la immobiliària, sí. Em va dir, mira, aprofita aquestes garroferes perquè pràcticament no les veuràs. Afortunadament, en la crisi de la bombolla immobiliària i tal, pues va parar una miqueta el desenvolupament. I no, n'hi havia intenció, al costat de totes aquestes finques, de totes aquestes organitzacions, pues donar, construir un grandíssim centre comercial que jo no he vist en profunditat, però crec que tenia un llac artificial, aquestes coses que dius que són impensables en un lloc que pràcticament l'aigua escasseja i coses d'aquestes. Bueno, afortunadament, jo crec que una gran labor per part de la coordinadora de difusió i de lluita, diguem, de protecció de les moles, pues jo crec que va trobar pues la protecció, no?, en principi, per part de la Generalitat Valenciana. Sí. I ja un moment estaven ja pues, pràcticament pues, molt contents, no? Que ja és una zona que pensaven que ja està fora de perill,
Però el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana pues, sembla que ha dit que no, això no és possible o no. Llavors, clar, els terrenys una altra vegada estan a l'abast de qualsevol empresa que vulgui construir pues, probablement carrers i cases, no? Jo he de contar una anècdota que quan passeges per les moles, al Sí. principi, el fin de setmana hi ha gent, però jo també me'n vaig per ahir, jo treballo a casa i tal, i pues, me'n vaig pues, un dimecres, un dimarts, el que sigui, no? I jo me'n recordo que quan estava la pandèmia, Sí. diguem, bueno, pues ja podem eixir, no? Ja podem eixir. Aneu on vulgueu. I la gent no se n'anava pels carrers a donar voltes pel carrer. No veies tu la quantitat de gent que... Això era el carrer Colom de València. Era una barbaritat. Impressionant. I jo crec que la gent necessita d'arbres i de plantes i d'animals. No dic que li agrada, dic que necessita la Clar. natura, no? És una cosa evident i esperem que els veïns i veïnes de Paterna estiguin escoltant-nos, Nacho, perquè estem segurs que molta gent no sap d'això de què estem parlant, de que hi ha intenció de destruir un paratge natural preciós com és les Moles, diguem clarament, així el programa, per a Sí. substituir i posar un altre centre comercial en un espai que precisament Paterna i el voltant tots són centres comercials. Per a què? Quins són els interessos que hi ha ahí darrere? Perdona, no t'ha Sí, no, que estem escoltat bé. comentant quins interessos poden haver darrere d'això, de que se construïsca en un espai preciós un altre centre comercial. Pues la veritat és que no ho sé. Hombre, podria dir-te que és els diners, no? Guanyes ganes de guanyar més diners. I hem de pensar també que si la gent se'n va a un centre comercial, la gent de Paterna o la gent de Burjassot, la gent de Godella, se'n va a un centre comercial, pues, suposa que també deixarà d'anar al comerç de barri, no? I jo crec que no només perdrem natura, sinó també pues, el tracte directe entre les persones i bueno, pues, el negoci de barri de tota la vida i Clar. el contacte entre les persones, doncs, pràcticament. Molt interessant. Nacho, hi ha algunes rutes que siguin guiades o bé per la coordinadora de protecció de les moles o alguna gent voluntària que decidisca, mira, doncs podem fer alguna visita, t'he dit, perquè segurament des de casa a algú se li desperta la curiositat per conèixer el paratge. Sí, mira, pues, n'hi ha a l'entrada de... Bueno, n'hi ha un col·legi que es diu... Ai, no me'n recordo ara. Bueno, n'hi ha un col·legi al costat, a l'entrada de les Moles, la de Paterna, i ahir arranca una ruta, té un cartell i tot, que diu per on anar, no? Després, caminant per les Moles, n'hi ha pues, senyals que diuen per anar o no agarrar els camins. Però, de tota manera, no hi ha pèrdua. Vull dir, de que tu agarres un camí, tires i pràcticament arribes fins al bypass. I ja si llavors ahir pues, tornes o te'n vas o agarres un altre camí. També la coordinadora jo sé que fa moltes rutes. També hi ha campanyes també de caixes niu que en els col·legis del voltant que també planten llavors de plantes i d'arbres també. Mira que si la gent té intenció també la coordinadora jo crec que pot donar idees i també ajuda i informació també. Ja, per últim, Nacho, com a biòleg, per exemple, ara, no? Anem ja cap a l'octubre, pràcticament ja estem ahir. És un bon mes, per exemple, per un passeig i avistar. Sí. Conta'ns. Sí, cap dubte. Ara, inclús, mira, quan arriba, o quan estem en primavera, quan estem en hivern, els ocells són els que són. ¿Vale? Els que crien així estan en primavera i els que hivernen així, que passen l'hivern així, pues passen l'hivern i prou. Però ara estan els ocells que se'n van o que han criat així, a Espanya, a la península Ibèrica i tal, i se'n van bueno, per davall del desert de Sàhara, que se'n van pues, milers de quilòmetres avall, no? Són animals que potser han criat al nord d'Europa i que se'n van a Àfrica i que potser no podem veure més que ara. ¿Vale? És una estació ara que Que estem en la migració, el que es diu postnupcial, és després de la reproducció.
i ara són pues, això, ocells que dius, ostres, està així? Pues el mussol reial, per exemple, que està en dispersió, este no fa una migració tal qual, però que dius, vaja, he pegat una volta i m'he trobat este ocell, este pardal, no? Que dius, vaja, interessant, interessant. Pues és un bon moment Sí. per anar a les moles i descobrir la fauna que té, no? Que bé, que bé. Nacho, moltíssimes gràcies per la teva aportació. Recordar, senyores i senyors, de Paterna sobretot, veïns i veïnes, tot està en les seues mans. La protecció dels paratges, de la flora i de la fauna. Per favor, un poc de coneixement. El poble, la gent del carrer, tenim molt de poder per a pressionar a Molt de l'Ajuntament poder. i que pare esta barbaritat que suposaria la destrucció de les moles. Moltíssimes gràcies, Nacho Encabo, biòleg, un autèntic plaer que ens hagis il·luminat i il·lustrat al voltant de la fauna d'este magnífic paratge. Igualment, moltes gràcies a vostès. Gràcies, fins prontes. Adeu.